de la Jura de Bandera y tal van ser 2 minuts 30, o sea, mentien hasta lo de Vilagrán en un minut, Vilagrán en un minut, 2 minuts 30, o sea, ja comencen a Icina, però en este últim vídeo de les mentires parlen de que anem a adquirir l'Hostal del Rei per 1 milió d'euros, és a dir, se les inventen i se les creuen, o sea, anem a adquirir, primera, ningú ha dit que hagin adquirit, que anem a adquirir. Ningú ha dit que l'anem a adquirir. L'anem a exigir al senyor Rajoy i al Partit Popular que m'ho l'ha furtat a Vila-real. El dia que s'ha declarat al senyor Folgado. Podia aportar algo ell en el seu partit i treballar en el seu partit per veure per què un banc que hem rescatat entre tots i hem pagat milers de milions d'euros per a salvar-lo no ha sigut sensible en una ciutat com esta, no? És responsabilitat d'ell i de tots els seus amics i companys de partit que han arruïnat aquest banc, el senyor Rato, l'Ibas i tot el món que ha passat per ahí. Però bueno, és que ja les mentires van a cabassos. Nosaltres no hem ficat un euro, ni està pressupostat un euro, ni en el pressupost de l'any que ve hi haurà un euro per l'Hostal del Rei, ni un. Nosaltres a l'Hostal del Rei volem que me'l donen. Que me'l donen a la ciutat. Bankia és estatal, és de tots els espanyols. I l'ha venuda a un propietari privat per a fer negoci. No són sensibles ni siquiera en un possible acuerdo que puguem tindre en ells, que la lealtat institucional moltes vegades te dua a fer acuerdos, quantes vegades se cedixen, l'altre dia en Mislata, per exemple, a l'alcalde, el Ministeri de Defensa li ha cedit l'Hospital Militar per a instal·lacions, perquè ja no s'utilitza i coses així, i l'Estat, que és economia i és Bankia, no podia cedir-nos aquest espai a nosaltres, podien haver-se quedat en patrimoni a l'Estat sense ningú tipus de problema, ja que és monument nacional, que nosaltres la propietat no fa falta que ens la donen, si és de tots els espanyols, ens considerem part del sistema. I després haver-nos cedit. Mira, serà fàcil. Què passa? Que els 600.000 euros que s'han pagat per l'Hostal del Rei van a salvar la ruïna de Bankia? És que mira, serà fàcil, que era una de les coses que es vaig plantejar la primera vegada. Sí, hi ha un decret del govern que diu que hi ha que vendre tots els actius de Bankia per a sanejar-la i vendre-la al millor postor. Què és el que diu? Home, doncs jo puc entendre un solar, edificable, tal, per un monument nacional, hi ha interès en la ciutat, un monument nacional, doncs fiquem uns criteris al respecte que datel per al patrimoni de l'Estat, que no passa completament res, i després ens el cediu i encantats tots, el patrimoni de tots. Per això n'hi ha molt que rascar en aquest tema, molt. I per tant no anem a parar de lluitar fins que podem aconseguir la propietat d'aquest immoble o que se'l quede l'Estat i mos cedisca com vulguin. Però Vilagrán no va pagar un euro per l'Hostal del Rei.